Estic de vacances. No. Me val. Hola amics de Telegrafies, en aquests dies de falles, petardos i petardes anem a colar-nos enmig de l'ambient faller i a portar-vos un reportatge, així, en Telegrafies. Tu eres d'esta falla? Que caguen a mà, mira. I aquests pins, això què són? Això és el màxim. Primer tens els de bronze, de plata i els d'or. Molt bé, Leandro. I què tal l'ambient faller? Esteu passant-se-ho bé, avui? Una meravella. I en 10 banderins... 10 banderins? Sí, la festa és més gran encara. Estos músics són insaciables i ara que m'han deixat un trosset, anem a entrevistar a una xica que és fallera. Guapa. Qui és la reina del lugar? Liliana. Lili pa los amigos. Això què és? Per què esta falla és un 10 o... Perquè hem guanyat 10 premis. Cítalos. Uno. Briquindà. La reina. La reina i el rei han guanyat 10 premis. Atenció, perquè Leandro va posar-nos un pin. Veu que et judo. Moltes gràcies, Leandro. Una foto. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Pues nada, anem a seguir fent festa. ¡Músicos! ¡Música, maestro! Que toqueu, tío. Anem a... Espera, altra vegada. Atento que va el tema, eh? El xiqui-xiqui la tingueu? Aragonesos. Ah, mira. Ja va això. Gaudint així a Gandia d'un meravellós dia d'ambient faller. Hola, perdona, ¿no tienes fuego? Perdona, ¿es Madrid? Sí. ¿Tienes fuego? Pues dame un poquito de fuego. No, me lo enciendes tú. Va mal, Va mal el mechero. Ay, me cago en todo. Es que los de Madrid no entendéis. No sabemos. Marramaña. Chamalet, pregunta-li als teus iaios si tenen un metgero. Estem desplegant tots els nostres mitjans possibles de producció per aconseguir una mistera en condicions. Us ha agradat als madrileños el tema dels coets. Mr. TG. Guacamayo. Hola. Perdona, tu no canses d'estar ahí? No tingueu 5 cèntims? Que ho fa molt bé, 5 cèntimos no tienes? No tindràs 5 cèntims? Per tirar-li a... que ho fa molt bé. Ahí, no? No n'hi ha que posar 5 cèntims? No, ho han fet tots vosaltres. Ah, vostès de la falla esta? Sí, Ah. vaig a agarrar unes carabasses per fer bunyols. Són buenos de comer. I vosaltres d'on sou? De Gandia Televisió. És que és un programa que es diu Telegrafies. Repetisc amb mi, Mr. TG. Mr. Cheche. Bueno, estem així amb David d'Estopa. Que és de la falla... Com es diu esta falla? Sagrada Família Corea. Pues res, tenim el tercer premi de la secció primera. Jo volia saber això. Jo sóc un personatge públic aquí en Gandia. Jo no m'ha vist en ninguna falla. Jo esperava un ninó de Mr. TG ahí. Això vol dir que seràs bona persona, perquè els ninós que passen en les falles perquè per lo normal és per clavar los canyes. Hola, buenas. ¿No podríem parlar amb el president de la falla? Me va a enganchar ahí. El president de la falla de l'analítica. I se d'ahir? Vol que li diguem algo? L'interrompirem. Volem, mentre estan parlant, volem que ens diga com està visquent com a president este dia faller. Pues jo tinc un poquet agre ara, perquè tinc que pujar ahí dalt ara. Pues corre. Estem al cor de la festa. Mr. TG viu les falles amb intensitat.
Aplaudiments, aplaudiments. Hola, amics de Telegrafies. Tenim amb nosaltres a Vicent Mengual, que ell és tinent d'alcalde, no?, de Gandia. ¿Y qué es eso? El tinent d'alcalde és la mano derecha del padre. No, pero el padre no existe. Què és el que hi ha previst per a les pròximes hores? A partir d'ara, cada comissió fallera de Gandia es tanca dins de la seva pròpia comissió i fan pues, els actes que ells necessiten per a ells. Per a sentir-se realitzats a nivell faller. Completament. Faller, humà i reporter. I dona-li records al nostre amic Orengo, Molt bé. és amic nostre. Senyor Vicent Mengual, moltíssimes gràcies per la seva paciència, la seva amabilitat. Passeu bé, senyor Mengual. Adeu. ¿De dónde sois? De Barcelona. ¿Sois de Barcelona? ¿Puedo entrevistaros como turistas? No, ¿Por qué? A mí no, que me dan vergüenza. ¿Un poquito? Que no. Aquella chica es de Gandía. ¿Qué? No, pero yo quiero de fuera, Pero mujer. pues aquella de Andorra, de otro país. Ah, pues mira, de Andorra, vente. Andorrana. Molt mal, no ens han deixat entrevistar a aquestes xiques turistes que jo crec que estaven contemplant, si el fijes, que no estan tontes, el conillet. Mira el conillet, mira. Hola. ¿Qué pasa? Estem así, estamos aquí a tope. Esto es la bomba, la falla, la bomba. Esta es la bebida típica de las fallas aquí en Gandía, la casalla, la casalla. La casalla de fallas, esto es anís. Y ahora un poco de agua, ¿eh? De agua limón. Esto es agua limón. Cuidado, cuidado. Nos vamos a la mascleta, Vamos a echar cohete. Nosotros vamos a la mascleta también, ¿eh? Reina, ¿pero qué es la super reina? La super reina, vine. Hola, super reina. Hola. ¿Qué tal? Y ahora preparáis para la mascleta, ¿no? Sí, claro. ¡La mascleta! ¿Vale? Señor pirotécnico. Claro, señor pirotécnic, pot començar la mascletà. Conya que dir? Conya que dir? Señor pirotécnico, pot començar la mascleta. Va, ponem allà, va. Vale, una. Jo vull que en companyia. No poden així. Señor pirotécnic, pot començar la mascletà! I després de que a Mr. TG l'hagin fet alçar del llit i interrompre les seves vacances per a complir un nou dia de reportatge, ens quedem així, després d'haver passat un bon dia de falles, i ens acomiadem fins les properes falles de l'any que ve. Nosaltres anem!